Bé, bon dia a tothom. Després de la jornada tan profitosa d'ahir, comencem avui la segona jornada d'aquest congrés sobre dona, eros i santedat, l'univers femení amb l'obra de Vicent García i el Barral Català. Avui començarem amb una comunicació de Miquel Sabater Solà, antic estudiant d'aquesta universitat, que ha dedicat aquest últim temps a estudiar l'obra i la biografia d'un poeta pràcticament desconegut de la primera generació d'autors barrocs, que es diu Joan Tarré, i avui ens parlarà de la representació femenina a l'obra de Joan Tarré. Miquel Sabater, quan vulguis. D'acord, moltes gràcies. Hola, bon dia, gràcies per ser aquí. Em dic Miquel, com ja us he comentat, i jo us parlaré sobre la representació femenina en l'obra de Joan Tarré. Abans, però, m'agradaria començar la presentació fent una breu introducció de Joan Tarré. En aquesta jornada s'estan fent comunicacions amb noms de sobres coneguts, com el mateix rector de Vallfogona, no? Però aquest segurament no és el cas, com a mínim no encara, de Joan Tarré, no és una persona tan coneguda, com bé ha comentat l'Albert. Per tant, i si m'ho permeteu, deixeu-me fer una breu introducció sobre qui va ser Joan Tarré, que ens ajudarà a analitzar després la seva obra i la representació que en va fer de la feminitat. Sí, com sigui, Joan Tarré fins fa ben poc només es coneixia com algú que havia compost alguns poemes, però que calia mirar-s'ho millor. S'havien editat alguns poemes seus, bàsicament en reculls, antologies, i es tenien localitzats poemes seus en alguns manuscrits, però calia ficar-s'hi a fer l'edició. Va ser, doncs, ara farà uns 3 anys que el professor Soles em va proposar de començar a indagar sobre aquest personatge i pensar a la cosa que hi estic ficant. En aquest exercici, doncs, calia delimitar primer la seva obra, cosa que vaig fer... Així millor. Cosa que vaig fer pel meu TFG, i calia fer recerca en un aspecte encara potser més desconegut, com era la seva vida, que amb prou feines en sabíem res més enllà del gaire de Bellver de Cerdanya. Aquesta va ser la tasca pel meu TFM, aquí en aquesta casa, i per tant, abans de passar a mirar la seva obra i concretament la representació femenina que n'hi va fer, fem una mica de context de l'autor. Joan Tarré neix a Barcelona el 1601, fill únic del matrimoni entre Joan Baptista Tarré i Dicat i Maria Sarriera. L'arbre familiar dels Tarré és força complex, no hi entraré, però potser el més important, el més rellevant, és que traçava l'ascendència fins a arribar a un tal Pere Tarré, que va ser conseller en temps de Pere el Cerimoniós. I serà la font de diverses disputes que va tenir en vida l'autor. També cal destacar que la família, per la banda dels Tarrés, és eminentment del braç militar, assentats a Barcelona, i el pare va obtenir el títol del caid de Bellver de Cerdanya gràcies a un primer casament de conveniència, a través d'una disputa familiar, etc. Un lío que tampoc hi entraré ara mateix. Això sí, aquest primer matrimoni sabem que no va durar gaire, perquè la dona va morir un parell d'anys després que es casessin, i el matrimoni en si no va donar descendència, però sí que poc després el pare es va casar en segones núpcies amb Maria Sarriera, que per la seva banda, els Sarriera provenien de l'Empordà, del castell de Pallà, una població al costat de la Bisbal de l'Empordà. Aquest matrimoni sí que donarà un fill, que és el nostre poeta, i sabem a més que el pare era un gran propietari de Barcelona. I a banda dels pares tenim dos oncles, un d'ells Francesc Tarré, que va ser degà de la Seu de Barcelona a inicis del segle XVII, i Bernat, un cavaller involucrat en la política catalana de principis del XVII i finals del XVI. Per tant, i només per l'ascendència, ja podem veure que va ser fill d'una família noble, establerta de feia temps a Barcelona i que havia ocupat també de feia segles càrrecs importants. El seu pare va morir el 1614, sent ell menor d'edat. Això produeix una sèrie de tràmits legals que aquí ara no hi entraré, però bé, en definitiva els seus oncles procuraran pels seus interessos, fins al punt que en Bernat farà de tutor legal seu, fins que no arribi a la majoria d'edat. El 1622 sabem que es casa amb Maria Olivella i sabem que viuen en una casa força espaiosa a l'avui desapareguda plaça de Santa Anna de Barcelona. A partir d'aquí, tota la seva vida està involucrat de disputa legal en disputa legal, però que tampoc hi entraré, us estalvio de tot això. I a més, a diferència d'altres parents seus, no sembla que s'involucrés gaire en la vida política ni de la ciutat de Barcelona ni de Catalunya en si. O com a mínim no en tenim notícies. Sabem, això sí, a través d'una relació de saraus d'Andrés d'Almansa,
que era un habitual en festes, i fins i tot l'alta noblesa acabava de festa a casa de Joan Terré, en aquesta casa que he comentat, de la plaça de Santa Anna. Finalment, també sabem que va ser nomenat cavaller de Calatrava, però no tenim gaire més informació sobre la seva vinculació amb l'ordre. Sobre els seus darrers dies, sabem que va anar al setge de Salses, de finals de 1639, en el context de la Guerra dels 30 anys, i com a membre del braç militar i alcaid de Bellver de Cerdanya, i que gener de 1640 havia tornat a Barcelona malalt, morint el dia 21 de gener de 1640, sense descendència. Serà enterrat a Santa Maria del Pi, el vas que tenien els terrers dins de l'avui desapareguda capella de Sant Pere d'aquesta basílica, doncs basílica que traçava la seva creació d'aquest Pere Terrer que he mencionat abans, i totes les seves propietats passaran a la seva dona, però una mica de mala sort, perquè més endavant, pocs anys després, es casaran segones núpcies amb Josep de Rocabertí, i aquells que us sonin, Josep de Rocabertí és aquell que va trair el bàndol català en la batalla de Montjuïc, en la Guerra dels Segadors, i en això que la Diputació del General li va treure totes les propietats. Per tant, totes aquestes propietats es perdrien i el títol d'alcaid de Bellver de Cerdanya passaria a un nebot de Pau Claris, en Francesc de Vilaplana. I per tant, en tota aquesta recerca, si m'ho permeteu la ironia, de tot plegat, perquè llegeixes moltes disputes i com es van intentar forjar tot un llinatge i unes propietats i al final un parell d'anys ho van perdre tot. I això, que no té més. Per tant, amb tot això que us he anat explicant sobre la seva vida, quina imatge mental m'agradaria que tinguéssiu pel que fa al poeta? I quan parlem de delimitar la seva obra, analitzar-la, posar-la en context, quina imatge mental ens hem de fer del poeta amb això, amb les dades que us he anat dient? Imaginem-nos, o així m'ho imagino jo, vaja, una persona que va morir amb només 38 anys, membre del braç militar de Catalunya, i que va viure la primera meitat del segle XVII. Principalment va residir a Barcelona, encara que també tenim notícies d'estades a la Cerdanya, a Bellver de Cerdanya, clar. I finalment, imaginem-nos una persona que va viure de disputes legals en disputes legals i que s'envoltava de l'alta noblesa del moment, ja sigui en festes, ja sigui en cercles culturals. Pel que fa al seu apartat poètic, per tant, hem de catalogar la seva obra com a una obra de joventut, més veient que va viure només 38 anys. Per tant, i ara sí, ja analitzant la seva obra poètica. De moment li hem sabut atribuir 13 poemes, dels quals un és d'atribució força dubtosa, per tant, gairebé mai el conto. Per tant, diguem-ne que són 12 poemes més un d'atribució dubtosa. L'estil dels poemes seus s'emmarca clarament dins de l'estètica barroca, i podeu trobar doncs els recursos habituals, amb hipèrboles, jocs de paraules, antítesis molt marcades, l'ús de la paròdia, etc. I Terrer també demostra una educació clàssica sòlida, amb referències recurrents a tòpics grecollatins. Aquí us n'he posat un, que pertany al poema Il·lustríssim Sagristà, i aquest poema és una mena de rèplica sobre un poema que ha rebut del sagristà en qüestió, del sagristà del Monestir dels Àngels. Aquest poema de to jocós entre amics, o això sembla, fa una paròdia tant de l'estil poètic del sagristà com del personatge mateix. I en aquestes paròdies podeu veure aquestes estrofes carregades de referències grecollatines, i tot això ho veurem més endavant perquè és un recurs que ho va utilitzar diverses vegades en la seva poesia. Així podem definir Terrer com un poeta eminentment satíric, amb especial predilecció per aspectes temàtics com el desengany del món, però amb una inclinació especial per l'erotisme i amb algunes aportacions en temes bèl·lics i de laudatoris. En aquesta ocasió, però, permeteu-me que em centri només en la representació femenina de la seva obra. Dels 13 poemes, això, 12 més un d'atribució dubtosa que atribuïm a Terrer, la meitat representen d'una manera o altra la figura femenina, encara que, com ja veureu, el rol de la dona sol ser passiu, que és un concepte que ha anat sonant en aquestes jornades, crec. D'aquest tractament jo n'he delimitat tres eixos que us proposo avui. Un d'ells és la dona com a objecte sexual o eròtic. Un altre és la dona en el context d'una sàtira, però que no critica la dona en si, sinó un tercer involucrat. I finalment, la dona com un matís més del tòpic del desengany del món, que ja veurem que també explota bastant.
Evidentment, aquests eixos no són estrictes, no són categoritzacions úniques i trobem barreges, però sí que m'agradaria centrar-me en aquests tres eixos per tal d'analitzar la representació femenina en aquests sis poemes que he comentat. La primera instància de representació femenina que us presento és també la més breu i segurament més tangencial, és aquesta quintilla que veieu aquí. És una petita broma sexual, és un joc de paraules, que ve a dir, si ets tan dolent amb el sexe com amb les armes, que no t'estranyi que la teva muller se'n vagi amb una altra. El poema és breu i presenta un caràcter jocós i s'emmarca en el si dels poemes amb un rerefons militar presents en l'obra de Terré, ja que, com recordareu, és un membre de l'Arsenal Militar de Catalunya, per tant, els temes militars hi surten també. Ara bé, un poema potser més punyent i més endinsat en l'eix aquest que comentava de l'ús de la dona com a objecte sexual, el tindríem a Ulls i cabells de galleta. Aquí us exposo la primera dècima, i de fet ja és una bona mostra del poema en general. D'una banda, el poema comença d'una manera força centrada en el tòpic del contrast entre el blanc, eixa cara de neu, i el negre, Ulls i cabells de galleta. I precisament ahir es va debatre sobre el poema de García, sobre la pinta i el marfil, i dels dos primers versos, o quan, a mi quan el vaig llegir jo per primera vegada, es podria pensar, ostres, això també anirà cap aquí, no? Tot plegat. I també cal destacar que en el poema de García hi ha aquest contrast negre-blanc que juga un paper també en la tensió sexual del joc poètic, no? Doncs aquí aquesta subtilitat, com veieu, no hi és, perquè en el tercer i els quarts versos es produeix un trencament total i s'entreveu que serà un poema que flirtejarà entre allò eròtic, allò pornogràfic i molt sovint amb un to rufianesc, que és un terme que vaig aprendre de les jornades del passat novembre a l'IEC del Duc de Soles i que em va d'allò més bé. En aquest poema ens trobem amb un joc poètic que es recrea en l'aparença física de la dama i que no s'arronsa en explicar què faria amb la llengua, amb la boca o altres parts del cos, com per exemple quan diu boca tan hermosa i neta, convida entre perla i rosa el venturós que la goza a xupadillo i llengüeta. I si en l'estrofa que us mostro el coral, la paraula coral ja és prou directa, continua en diverses ocasions com quan diu mans que tan pròdigament comuniquen sos cristals mereixen per liberals empunyar cetro valent. Ara bé, i reprenent aquest joc blanc-negre, la cara de neu que comentàvem abans, eixa cara de neu, es transforma en la fredor de la neu, que es contraposa amb el que ell diu foc ardent que atormenta el cor meu. I finalment, com a objectiu de tot plegat, hi ha una petició, que és l'objectiu final del poema. Premiau firmesa immortal que vostres plantes s'aboquen, gosareu si amor majoca, entre elles dos repòs, dues ànimes en un cos, dues llengües en una boca. Per tant, aquí la figura femenina agafa un rol passiu, de contemplació sexual, i es fa la petició de venir-se a participar en l'acte sexual. En un altre context, ens trobem amb el poema d'aquell famós jurista, que si bé conserva uns certs jocs propis de la poesia rufianesca o de germania, i que en certes ocasions dificulten la comprensió lectora per expressions que desconec, sincerament, aquí la dona no és l'objecte principal del poema, sinó que s'utilitza com a vehicle per a criticar algú altre, a un tercer. En el cas d'aquest poema, veiem el Mustasaf de Barcelona. Mustasaf és una personalitat de primer ordre a la Barcelona del segle XVII, i aquest Mustasaf entra en comportaments, diguem-ne, en principi impropis del seu càrrec. Així, el poema comença fent un joc de paraules, ja que si una de les tasques que li era pròpia al Mustasaf era la de revisar el preu de les mercaderies que arribaven a la ciutat i al port o al mercat o on sigui, el poeta ens diu que aquest Mustasaf fa el mateix amb les dones. Això és el que podeu veure exposat en els versos de dalt, en aquests primers apariats de dalt. Diu, aquell famós jurista, si en lleis pèrit, bizarro canonista, és a dir, que si està tan ben ficat en les lleis, però bé, veieu a continuació que avui, en la nostra era, ni dona de ciutat ni forastera, per alt no se li passa, que el manco no procur cercar-li traça. Puig que encertant productes gasta la major part de les conductes. És a dir, fa una mena de paral·lelisme entre la tasca del Mustasaf i anar a cercar bones. No? El poema també és una crítica social, no només pel Mustasaf, sinó per a tota la colla que l'adulen i l'ajuden a les seves, diguem-ne, malfetes, que els anomena serpots. I els mostraré còmplices de l'acció que ve tot seguit.
Sigui com sigui, en aquest poema es vol fer burla d'aquest caràcter i s'exposa un cas concret en què intenta assetjar sexualment a una noia de carrer. Aquí als versos de sota podeu veure la descripció que es fa del moment en si. No mira soberana la verdadera fígia de Diana amb tan poca cordura, lo impalpable diví, testa hermosura i amb tants vils caravanes gosa tocar amb eixes mans profanes. Noteu també que en un poema amb un to, que us avanço, bastant groller, el poeta utilitza recursos clàssics com fer la comparació amb Diana i les connotacions de virginitat o de dona intocable que li esqueia aquesta debilitat també hi són presents. Això, evidentment, té un sentit en l'acció i avança què passarà, però també s'ha d'entendre com passava amb il·lustríssim sagristà i com passarà quan comenti, quan aparca ja cansat, que, amb un que passa amb un sentit paròdic que es fa de l'ús de les referències clàssiques. En definitiva, el que passa al final de l'acció, ja faig l'espoiler, diguem-ne, la noia frustra l'intent, amb violència inclosa, la qual cosa humilia el mostassà, que es veu obligat a disculpar-se i fugir cua entre cames. Un altre poema que utilitza la figura femenina és Un casament vergonyant, que és un dels poemes de Terré amb més testimonis i que, per tant, hauria tenir força èxit a l'època. En aquest cas, la sàtira juga constantment entre el contrast, entre l'home i la dona que es casen. El físic és motiu de burla, ell és molt gros, pomposíssim, com veiem aquí, un pomposíssim doctor, i ell, en canvi, és una trista cucala. Ell és descrit amb certa vitalitat, però ell, en canvi, es diu que és mòmia de tot el cos, amb més anys que sis dietaris i més rupes que un sac de nous. A més, i com passa en un altre poema de Terrer, el que es diu Vist los exequisimals, que aquí no hi entro perquè no tracta cap figura femenina, però bé, la crítica és la mateixa, que és centrar-se en la bola, en el pecat de la bola. La hipèrbole, de fet, arriba a extrems en què arriba a dir que la dona, tan prima i trista, és una mena de penitència per l'excessiva gola del nou marit. Ara bé, i en un estirabot final, se'ns diu que la dona li ha proveït d'un dot important. Aquí Terré fa una ironia final i s'acaba extraient el motiu real de la burla. El poema és també un poema dels matrimonis de conveniència, segurament un fet recurrent en les esferes per la qual es movia Terré. De fet, el tema ja s'entreveia a la primera estrofa, que és la que aquí us he exposat, i se'ns desvela que aquest pur amor que ha vençut els contractes o la diferència entre els nuvis era tot plegat en un to irònic i que l'amor també s'ha d'entendre des de la ironia, des de l'engany de les aparences i costums socials. Tot seguit, i ja que parlem de desenganys, s'ha de dir que la representació femenina en Terrer també surt com a vehicle de demostrar el desengany del món, aquest gran tòpic barroc. Un exemple prou directe seria Una cara, un cel, dos sols, que és el que aquí us exposo, que és un plany per un amor no correspost. En aquest poema, les metàfores es guien en un paral·lelisme entre la passió amorosa i el foc. Així, si els ulls de la dama doncs, són dos sols, si no dos ulls, dos estrelles, en l'abrasador centelles i en l'operador crisols. La passió amorosa es demostra no corresposta i s'exageren les contradiccions fins al punt que denota la crueltat i l'amor com a dues cares de la mateixa moneda, que és el que us exposo aquí, els primers quatre versos. Diu, adorava sense rigor amb extrems molt més que humans perquè nasqueren germans a crueltat i mon amor. I tot plegat sembla, per tant, enganyós. La conclusió es troba a l'última dècima, que conté els versos que mostro aquí a baix de tot, que diu, així que amb la pretensió sol s'afunda en un engany, perquè ja no temblo d'any ni veieu-vos a la raó. La pretensió amorosa doncs, el poètic només és un engany i la dona, a parer del poeta, no obeeix a raó en no satisfer aquesta pretensió. Aquesta peça, de fet, és per tant, bastant de manual sobre l'amor no correspost en un autor barroc. I aquest tòpic, el del desengany, serà el tema principal del poema Quan aparca ja cansat, que també és un poema amb molts testimonis, i és el poema més llarg de Terrer, que utilitza el tòpic de la visió en somni per tal de detallar diversos aspectes d'aquest desengany del món. D'aquests aspectes, la figura femenina n'és una part important, tant en nombre de versos com en el contingut. Aquí les dones hi surten amb diferents matisos, el primer que surt és el del marit aparador, diguem-ne, o com ho diu ell, viu marits que ses mullers serveixen de cobertors i d'allò que elles se guanyen mengen i vesten los dos.
que segurament és una referència als marits de prostitutes, és a dir, dones que per tal d'aparentar una vida normal s'han casat amb una mica amb un home, amb una mica sense ofici ni benefici. L'adulteri també surt en aquest poema, si bé no de manera explícita, però en la resta del poema, pel que fa a les dones, s'hi barregen els diners. D'una banda, es fa un llistat de tota mena d'excessos pagats pels marits, o lo desditjat del genot, com ho diu ell, i aquest genot utilitza el tòpic del marit, no sé si dir-ne passiu o tou o no sé com dir-ne, però bé, aquest marit, com li diu ell, desditjat, li passa que, com diu ell, si li demanen la saia ha de dir fiat, si vol a casa tenir-les contentes i no dura un dia a so. Però els diners s'hi barregen també com passa en el cas dels homes, i és que Terré, provenint d'una família noble, com ja hem comentat, té certa rancança dels nous rics, i això es demostra en diversos poemes seus. Aquí, en aquest poema, també es critiquen aquests nous rics, aquesta nova noblesa, o, com diu ell, engontats que sus avis escorxaven los moltons, és a dir, gent que ara va tan engontada, tan ben mudada, i en canvi els seus avis escorxaven moltons, escorxaven xais. Les dones no s'escapen d'aquesta crítica i apunten que tots aquests excessos que existaven abans van en el sentit d'amagar els orígens humils de les dames. Diu, quantes ne viu que ses àvies estaven filant el torn, no la seda que elles gasten, sinó la llana o estan gros. I finalment també es detallen certs enganys en allò físic, maquillatge, costures diverses, maneres de matar mides, etc. Tot això es percep com un engany i afegeix matís en això del desengany del món. I en un to potser ja més jocós ens diu, pensar trobar-li cabells, fong un monyo burlador, les caderes són fingides, la grandària surofou. Per tant, i ja acabo, s'ha d'entendre la representació femenina en Terré en un context eminentment satíric. Això no ens ha de sorprendre, perquè fins on tenim constància, Terré va ser un poeta principalment de sàtires. Això sí, veiem que hi ha com a mínim tres eixos o tres vehicles de representació femenina. D'una banda, està la vessant més sexual o eròtica, com hem vist amb el poema d'Ulls i cabells de galleta, en què el poeta es desfà per l'erotisme d'una descripció femenina. D'altra banda, tenim l'ús de la dona com a mera excusa per atacar un tercer, o per fer una crítica potser més global o més abstracta, com és en el cas dels casaments de conveniència. I finalment, també s'utilitza la dona com un matís més en el tòpic del desengany del món, explotat abastament en el poema que us he comentat últim de Quan aparca ja cansat. Amb tot, ens trobem amb unes dones que no formen part activa dels seus poemes, de fet, només a aquell famós jurista hi ha acció per part d'una dona, i serveix més aviat d'excusa, com una rèplica jocosa contra un personatge que al final el poeta menysprea. Per tant, si bé en altres autors, com García o Fontanella, la representació femenina té usos potser més diversos, com es comentava segurament ahir, en Terré això no passa tant, i ens hem de cenyir a un rol passiu, utilitzat o bé per satisfer passions amoroses o sexuals, o bé per a criticar altres aspectes de la societat. És un punt de vista que no mira d'empatitzar amb el rol de la dona, ni fa exercicis d'introspecció, ni fa exercicis de reflexió de cap mena, ans al contrari, en els poemes de Terré, la dona es manté al marge, sense acció, freda, enganyosa, i en l'ocasió que sembla tenir una decisió pròpia, només serveix d'estirabot en un context de crítica social. I res, això és tot el que volia exposar avui. Moltes gràcies per l'atenció i després ja aniré de respondre les preguntes que em feu. Moltes gràcies, Miquel. Ara...